El tècnic de Vilassar de Mar no ha volgut entrar en cap tipus de polèmica i ha estat elegant en la seva sortida, sense alçar la veu. Va entrar per la porta gran, salvant a la penya i marxa sense fer soroll. Això sí, un comiat que és trist. Després d'aquests 6 anys, m'hauria agradat sortir d'una altra manera o que s'hagués acabat d'una altra manera, no? Però això no depèn de mi, no? Puc entendre els que han pres la decisió, no la comparteixo gens, però sí que crec que després de 6 anys, doncs, m'hauria agradat sortir d'una altra manera. L'extècnic verdinegre mira enrere i subratlla el que ha aconseguit durant aquestes 6 temporades. Hem tornat a generar molta il·lusió, hem generat molts jugadors de la casa, no? I sobretot hem intentat posar la penya el més a dalt possible, no? Segurament sempre podíem intentar fer alguna cosa més, però crec que portar la penya un altre cop a semifinals, portar la penya a jugar contra els millors, doncs jo crec que és el lloc on ha d'estar i jo crec que és el que hem fet. Durant també parla de la decisió del club d'apostar per Dani Miret, el que ha estat el seu ajudant. Personalment estic content amb el Dani, el vaig posar en el primer equip. Crec que ho he intentat ajudar-lo a entendre què és ser un entrenador professional, què és ser un entrenador de la penya, però ara veurem quin és el seu futur més immediat, no? Però crec que és una bona notícia que segueixi un model d'ADN penya, no? Que jo crec que amb la meva arribada a la penya, doncs ho hem forjat encara més, no? Durant ha trobat a faltar enguany la implicació i l'esperit del vestidor que donaven jugadors com Parra, Birgander o Ventura. Bueno, jo crec que hi ha hagut moltes coses aquesta temporada, moltes coses que han de quedar internament, no? Però segurament un dels factors, hem perdut una mica identitat, no? dintre del vestuari, i això ens ha afectat, no? Lògicament, les lesions en moments puntuals o en moments importants, circumstàncies personals, canvis de jugadors... L'exentrenador de la penya està pendent de rebre alguna oferta per continuar entrenant, preferencialment a l'ACB, però sense tancar cap porta. Mentretant, entrena un dia per setmana els més petits del Vilassar de Mar.